Pues perquè l'havia vist escrit per algun puesto, havia vist la propaganda que si et volies fer voluntària, i com que jo això m'ha agradat sempre molt, pues, vaig pensar ara que no tens gaire feina, perquè quan era més jove, pues, clar, tenia la canalla, tinc 2 fills, i tenia els pares, tenia més feina, cosia una mica, i llavors vaig pensar, mira, ho tens a proper, ara no tens res que fer, doncs pots anar. Em van dir, sí, doncs pots venir, que ens ajudaràs a fer la rosa d'abril, era per abril, una mica abans, i mira, em va motivar això, i jo vaig pensar, bueno, si no t'agrada o el que sigui, doncs ho deixes, o no els agrado jo amb ells, però sí, sempre hem tingut una relació molt maca, però sempre m'ha agradat de fer alguna cosa, si he pogut fer alguna cosa per ajudar, m'ha agradat sempre molt. Que els aporta una satisfacció molt grossa. El que ho pugui fer, una satisfacció molt grossa. M'ha fet molta il·lusió, molta. Això per mi ha sigut una cosa que no me l'esperava, ni cosa que se'n semblés. Jo no he tingut mai compleanys així. Jo el recomanaria això. Fer de voluntari, per mi, té molta... En mi, jo em sento molt satisfeta.